la denominació d'origen Mahón Menorca. El teu formatge d'ahir, d'avui i de sempre patrocina el temps. Bon dia, són imatges d'avui de matí, a mitjan de matí, a la part de ponent de Mallorca. I fixeu-vos, allò és la Dragonera, na Pòpia, al fons de la imatge, amb aquests núvols baixos que tocaven el sostre, a poc més de 300 metres d'altura. Són núvols baixos que en una situació de temps tranquil, assolellat, estable en general, sempre solen fer acte de presència. Per què? Perquè ara mateix tenim les capes baixes de l'atmosfera bastant saturades d'humitat, no hi ha un vent destacable que ajudi a dissipar-les i, sobretot, allò que tenim és un contrast molt important entre la temperatura de l'aigua i la temperatura de l'aire. Són prou diferents, ara intentarem explicar-ho. Però això que tenim són núvols baixos i boires, que també se'n formaran aquests dies i són fruit d'aquesta situació meteorològica atípica que ens espera aquesta setmana. A punts d'interior, la boira també ha estat present a primera hora del matí, però després tot d'una s'esvaeix, imatges de Menorca, avui en temps tranquil, no hi ha una verdor especial, la veritat, perquè les precipitacions destacables que ens acompanyaren durant el mes de febrer ja són història, el mes de març pràcticament no ha plogut, el mes d'abril tampoc, i entram dins un període on, la veritat, tampoc n'esperam a curt termini de precipitacions. Al contrari, s'aixugarà bastant el trispol aquestes pròximes jornades perquè farà una temperatura bastant elevada. Imatges de Menorca també, avui de matí, temps tranquil a tot arreu. Som a les portes d'una entrada càlida, contundent, important, atípica, estranya. La veritat és que no sabem molt bé com qualificar aquesta situació. El que tenim molt clar, però, d'entrada, és que no afectarà tot el territori de la mateixa manera. Les localitats que estiguin a la vorera de la mar la viuran d'una manera, les localitats que estiguin a l'interior la viuran d'una manera molt diferent. Hi haurà molta diferència territorial, en algunes bandes passarem clarament de 30 graus, en d'altres, la veritat és que el termòmetre quedarà molt frenat. Parlem de temperatura avui per començar i ho fem en les anomalies de la temperatura mínima perquè avui ha pujat respecte a jornades passades. De fet, aquesta setmana ja ha estat una setmana càlida, la temperatura està per damunt de la mitjana, entre 3 i 4 graus, fins i tot en algunes estacions 5 graus, per exemple, Palma i Manacor tenen temperatura que està 4 graus per damunt la mitjana, és un fet que s'ha repetit pràcticament a totes les estacions de Mallorca, amb algunes excepcions, perquè, per exemple, Binissalem o Santa Maria, cap en el Reguer de Mallorca, estaven més de 5 graus per damunt la mitjana. En el cas de les Pitiures, ja fa dies que tenen temperatura prou elevada, Eivissa 4 graus per damunt la mitjana, Sant Francesc només 3, però així tot són temperatures un poc més elevades d'aquelles que són habituals. I aquí el metge notes a Menorca, per exemple, en el Mercadal tenien 7 graus per damunt la mitjana, a Ciutadella i a Mahó entre 4 i 5 graus, sempre en temperatura a l'ordre de 15, 16, fins i tot de 7 graus. Estrany ha estat el termòmetre que ha baixat de 15 avui en el cas de les Balears. Algunes excepcions, evidentment, a la Serra de Tramuntana, que sempre juga una lliga a part quant a temperatura. Hem de parlar que a curt termini no tenim canvis, només un petit matís. El vent avui, per exemple, és de component sud, és del sud-oest en general, qualques rodades de migjorn, i demà gira a llevant. I això també provocarà algunes diferències perquè farà baixar un poc el termòmetre en algunes localitats situades cap en el llevant. Fixeu-vos, avui és de sud, però a partir d'avui vespre i aquesta pròxima nit ja comença a girar a llevant. Què passa a la vessant nord de la Serra de Tramuntana amb vent de llevant? Ho hem comptat moltes vegades, fixeu-vos, hi ha colors fins i tot blavosos cap a l'interior de Mallorca. Això voldria dir que, en certa manera, fins i tot podria baixar un poc la temperatura mínima, però, en canvi, apareixen colors verdosos, que allà teniu l'escala, fixeu-vos, temperatura de 14 a 16 i qualque valor entorn de 17-18 graus a la vessant nord de la Serra de Tramuntana. Per tant, aquesta pròxima nit també ja començarem a notar aquestes primeres diferències territorials. Després de dia, altra vegada el Reguer de Mallorca, punts d'interior, tornarà a ser aquí on metge enfili el termòmetre amb valors de 25 a 27 graus i cap a l'interior d'Eivissa també. Probablement també s'arribi a qualque valor proper als 24 en el cas de Menorca. Bé, ara mateix també pendents un poc de la boira que ja s'ha començat a formar i que, de fet, pensant que aquestes pròximes jornades agafarà un poc de protagonisme. S'ha esvaït un poquet en el cas de la Mola, Formentera, però així i tot, ara mateix, ha frenat bastant la temperatura. 19 graus amb un 90% d'humitat, bufa el vent de sud-est. Un altre punt de contacte. Intentarem cercar una miqueta de contrast. En el cas de Menorca, aquí a l'interior, 23 graus,
és la Càmera del Toro. Les dades són d'Es Mercadal, amb un 63% d'humitat. Aquí, curiosament, el vent és totalment de component sud. Cel estirat, vent pràcticament en calma. Un altre punt de contacte, a l'interior de Mallorca. Ara mateix tenim algunes estacions que superen els 28 graus. En el cas de Porreres, d'aquí on són les dades, l'estació és la de Randa, la Càmera, però les dades són de Porreres, 26 graus. I el contrast, on el poden trobar? A la vorera de la mà. Cap en el sud, cap a la colònia de Sant Jordi. Fixeu-vos, el cel tapat, amb aquests núvols baixos que no deixen passar el sol. 20 graus, només. Per tant, hi ha, si hem dit que algunes màximes superen els 28, hi ha 8 graus de diferència respecte a les temperatures d'interior. Això és allò que passarà aquesta setmana. Fins i tot més acusat, perquè cap a l'interior podríem passar els 30, i en canvi, quan a la costa tinguem boires, que també s'anuncien i se pronostiquen, el contrast podria ser molt destacable i molt evident. Repassant les fotografies que també ens heu fet arribar avui en el nostre correu electrònic, sortida del sol, en temps tranquil, variable, amb aquest ambient assolellat a Valldemossa, però també amb aquest núvol baixos, que, com hem insistit, contrasten molt entre una localitat i una altra. Això sí, la situació marítima, com podeu comprovar, és plàcida i així ho serà aquestes pròximes jornades, perquè l'anticicló evitarà que la situació marítima sigui moguda. Boira baixa també en el cas de Galilea, en canvi cap a Campanet, fixeu-vos quin dia radiant, amb pisellades de núvols prims. Imatge també d'Esmolinar, la pressió és relativament alta i això fa que també apareguin algunes algues que normalment queden tapades, però ambient carregat, en el cas de Palma, com a mínim estones, aquí podem veure també, amb aquests núvols prims, que eren protagonistes a altres punts de l'arxipèl. De fet, avui de matí, en qualque moment, han arribat pràcticament a tapar del tot el cel. Quines imatges també, tres fotografies de Menorca, la primera de Tirant, la segona de Sant Bou, a l'altre extrem, a l'altre costat, aquí orientat cap en el sud. O imatge també de Cala Galdana, ambient en general plàcid. Acabarem el repàs a les fotografies en el bassó de la Serra de Tramuntana, l'embassament de Cuba. La temperatura mínima, evidentment, ha estat un poc més fresca, però segurament aquestes jornades tindran temperatures molt elevades a tot arreu, també de nit, a la Serra de Tramuntana. Hi ha una borrasca bastant profunda, molt vistosa, amb un front càlid a la seva part de davant, una mica de front fred a la part posterior, que passa molt cap al nord de la península Ibèrica i no entra cap a la Mediterrània ni cap a l'interior d'Europa perquè hi ha un anticicló que el bloqueja. De fet, en el mapa isobàric, allò que poden comprovar, és com a poc aquest anticicló va guanyant cos, va guanyant entitat i podríem dir que abarcarà tot el sud d'Europa, pràcticament. Hi ha algunes línies de fronts amb algunes borrasques, alguns nuclis secundaris de les quals podrien afectar les Illes Britàniques, però les costa entrar cap aquí perquè l'anticicló és bastant contundent i està molt ben assentat, la veritat. L'acompanya una llengua d'aire càlid que des del nord d'Àfrica s'estén cap al sud de la península Ibèrica en vista de divendres a migdia. Serà ja a les portes de les Balears, molt probablement en vista dissabte la tinguem a damunt i la temperatura que tindrem a la vertical de les Balears estarà situada entre els 18 i els 21 graus. No s'acaben de posar d'acord els mapes, però en qualsevol cas una temperatura totalment impròpia d'aquesta època de l'any. Fa molt de dies que ho deim. Però això no se traduirà en temperatures extraordinàriament altes a tot arreu per mort de la boira, perquè aquesta llengua d'aire càlid contrasta molt amb la temperatura de l'aigua que encara es freda i conserva, en certa manera, la inèrcia hivernal. I per això se formaran aquestes boires. De moment, la previsió a curt termini, sol a tot arreu, amb permís d'aquests núvols baixos que entreboleixen un poc l'ambient, sobretot cap a les Pitiüses, amb estones de sol, preferentment cap a l'interior d'Eivissa, on també s'han enfilat els termòmetres per damunt de 25 graus. Sol núvols prims, en el cas de Mallorca i Menorca, sense grans canvis, tampoc en vista demà. La temperatura oscil·larà una miqueta en aquelles bandes on entre el llevant quedarà una mica més frenada. I atenció a les boires, perquè altra vegada tornaran a ser abundants i espesses, tant a Mallorca com també a punts de Menorca. Les que siguin marítimes són més males d'esveir i si toquen la costa formen aquestes capes de núvols baixos que no s'esveiran, les de l'interior sí, i altra vegada una jornada molt similar a la d'avui, en el cas d'Eivissa i Formentera, amb possibilitat també de formació d'aquests núvols baixos. Dijous i divendres, a les zones on no hi hagi boira, atenció a la pujada de temperatura perquè posarem a prova molts de valors de rècord de les temperatures del mes d'abril.
Veurem fins on se pot enfilar el termòmetre. La previsió és que en vista divendres molt probablement se superin els 30 graus a gran part del territori i on faci sol, sobretot en el cas de Mallorca, en puntes de fins a 33. Però fixeu-vos que no han simbolitzat sol a tot arreu, sinó que han posat molt de símbols de boira i molt de cel enterbolit, perquè així pensam que serà. I en vista dissabte, la mínima, atenció, perquè la mínima entre divendres i dissabte podria ser molt elevada, veurem fins quan també s'enfilen els termòmetres, i potser el canvi el notem a partir de diumenge, amb una baixada de la temperatura que també podria ser bastant evident. Queda molt de dies. De moment, a curt termini, ja ho veus, boires i temperatura impròpia totalment d'aquesta època de l'any. La denominació d'origen Mahón Menorca, el teu formatge d'ahir, d'avui i de sempre, ha patrocinat el temps.